Hem mirat dins la tenebra i escoltat el jurament aquell del rumiatge de les ànimes. No han acomplert la seva paraula. Han decebut cels i inferns. Han deplorat els antics, però han fet com els antics. I les cambres on resplendia la joia, en el secret les tenen. Era possible l'esperança, però no sabíem que era feina de tants. Ara s'avisen entre el néixer i el morir i també es menteixen dient-se: «Ei, escolta, has sentit la nova veu de la veritat del vent? Saps ja la realitat del que creu la terra?» El món es perd, trista i dolçament, per saber de la transformació imparable. Amb la gana igualitària dels rigors farem durant 1000 anys el somni torçat d'un desconegut. Però a la corba del no se sap, un sílex de llum obre el ritme d'una altra fantasia que comença.